Bona nit. Trobar solucions innovadores als principals problemes que afecten les ciutats. Aquest és el principal objectiu del concurs que s'ha presentat avui a Sant Cugat. I en el cas de Terrassa, es busca promoure l'intercanvi de serveis entre les persones. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El Consell Municipal de la Gent Gran s'ha reunit aquest dimecres. Presidit per l'alcalde i la nova regidora, la trobada s'ha tractat diversos temes d'interès per a aquest col·lectiu. L'Ajuntament reparteix més de 40.000 euros en beques i subvencions a projectes educatius a la ciutat. L'objectiu és incentivar la recerca i la innovació pedagògica entre els professionals del sector. Els alumnes de l'escola Maria Galí han participat en el programa Viure en Salut al Cole. Es vol sensibilitzar sobre la importància d'una vida saludable amb una alimentació sana i la pràctica d'activitat física. Les ciutats proposen reptes i les empreses tracten de solventar-los. Aquest és l'esperit del concurs que s'ha presentat avui a Sant Cugat del Vallès, un certamen on es busquen solucions innovadores als problemes que afecten els municipis. Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat, Terrassa i Sant Cugat participen al concurs Living Lab Global Awards 2013. Aquest certamen té per objectiu buscar proveïdors i solucions per fer front als reptes que planteja cadascuna de les ciutats a la xarxa. Les quatre ciutats catalanes han exposat els projectes en un acte conjunt a Sant Cugat a ISA de Creàpolis. D'aquesta manera s'evidencia la coordinació entre elles per crear un entorn favorable per a la consolidació d'empreses. El municipi anfitrió, Sant Cugat, es marca com a objectiu treure el màxim profit i dinamitzar els espais urbans, creant noves oportunitats de creixement econòmic. Aquesta idea va en paral·lel amb el projecte de comunitat intel·ligent. Terrassa hi aporta el projecte d'intercanvi i interacció comunitària com el Banc del Temps. L'Ajuntament busca un model que detecti les oportunitats i casi l'oferta amb la demanda. És un espai per compartir habilitats, objectes i serveis. Des de Barcelona es demanen propostes innovadores per rendibilitzar els espais buits que hi ha als barris creant oportunitats de creixement econòmic. La iniciativa pretén donar sortida a joves en atur i persones amb risc d'exclusió social. Finalment, l'Hospitalet vol fer ús de les noves tecnologies per garantir una bona alimentació a la gent gran que fa ús del servei de menjador a domicili, unes 100 persones. Les quatre ciutats catalanes formen part d'un grup de 21, entre elles Boston, Eindhoven, Londres, Ciutat de Mèxic, París, Rio de Janeiro i San Francisco. Fins al 31 de gener, les empreses poden presentar propostes de prova pilot per a alguna ciutat participant i al maig es coneixeran els projectes guanyadors. Més coses. Demà es celebra el ple de pressupostos a l'Ajuntament de Terrassa i Convergència i Unió ja ha anunciat que hi votarà en contra. A més, els nacionalistes presentaran 15 esmenes al projecte de l'equip de govern. Convergència i Unió té previst votar en contra del projecte de pressupostos municipals per al 2013 que l'equip de govern presenta per la seva aprovació inicial en un ple extraordinari que s'ha de celebrar aquest dijous a les 5 de la tarda. Ho fem perquè volem que signifiqui aquest vot un punt d'inflexió. L'any passat, si recordeu, ens vam abstenir amb el sentit de donar doncs, aquest vot de confiança per canviar una mica les coses. Veiem que ha passat un any i que es continuen amb les mateixes dinàmiques de sempre. La coalició presentarà un total de 15 esmenes dividides en dos grups. 5 són esmenes de retorn a les societats municipals: Parc Audiovisual, Patrimoni Municipal, Somuatessa, PAME i Societat Municipal de Comunicació. La resta incideixen en la reestructuració de l'entramat societari, en l'impuls de la finestreta única, el suport a l'emprenedoria i els ajuts directes al comerç. També proposen la creació d'un pla d'acció contra la pobresa que gestionarien les entitats del tercer sector i que volen dotar de 400.000 euros. Pensem que en moments difícils calen solucions doncs, més valentes i doncs, l'equip de govern no les està tirant endavant amb prou rapidesa ni amb prou contundència. Convergència i Unió ha volgut donar a les esmenes un plantejament més polític per aconseguir del govern un canvi de dinàmiques que possibiliti impulsar determinats projectes amb més consens i amb una nova distribució dels recursos. En principi, el Partit Popular tampoc recolzarà els pressupostos de l'equip de govern. Els populars consideren que encara hi ha recorregut per optimitzar recursos i per això demanen més austeritat i una reducció de l'entramat municipal. Presentaran un total de 36 esmenes, 12 són de retorn dels capítols d'ingressos i despeses del pressupost general de l'Ajuntament.
La resta estan enfocades a dinamitzar l'economia i donar suport al comerç o al turisme. En l'àmbit social, el PP demana més subvencions per les famílies més necessitades i noves aportacions a entitats com Càritas, Creu Roja o Prodis. Pel que fa a la seguretat, els populars volen impulsar un pla contra l'incivisme i una partida per a càmeres de videovigilància. El grup també inclou en les esmenes la construcció del centre cívic del districte primer. I segona nit d'acampada a l'Hospital de Terrassa. Els treballadors van iniciar dilluns una protesta indefinida al vestíbul del centre. Avui han rebut el suport dels responsables locals d'Iniciativa per Catalunya Verds. Segona nit, tres tendes de campanya més i ja són 15. Els treballadors i treballadores del Consorci Sanitari van iniciar dilluns al vespre una acampada reivindicativa a l'Hospital de Terrassa. Iniciativa per Catalunya Verds vol solidaritzar-se amb el personal i donar-lo suport. Membres de l'executiva local, regidors i el diputat Josep Vendrell han visitat l'acampada i s'han entrevistat amb la plantilla del centre per conèixer de primera mà les seves reivindicacions i poder-les traslladar a la Cambra Catalana. El que ens demanen és un compromís clar per aturar les retallades, perquè no hi hagi aquesta retallada de 4.000 milions d'euros, perquè hi hagi una fiscalitat justa, és a dir, que no sigui només la majoria la que s'apreti el cinturó, sinó que hi hagi una redistribució de l'esforç per sortir de la crisi a través de la fiscalitat, i també una tercera petició és que s'impulsi la comissió d'investigació d'irregularitats i casos de corrupció a la salut. La Generalitat, diu Iniciativa, ha anunciat que el pressupost pel 2013 decreixerà en 4.000 milions d'euros, més del doble de les retallades de 2011 i 2012 juntes. Sanitat, educació i serveis socials seran les grans àrees perjudicades. Iniciativa creu que les retallades en la sanitat pública persegueixen capgirar el model públic universal i gratuït. Privatitzarà la gestió d'hospitals, es faran usos privats de plantes i quiròfans i es desgravarà fiscalment les mútues privades. La coalició recorda que Catalunya destina un 5,6% del PIB a despesa sanitària, Espanya un 6% i Europa un 7%. També fan una crida a la ciutadania perquè participin en la manifestació en defensa de la sanitat pública aquest dijous a 6:45 de la tarda, convocada per Tenim Alternatives, plataforma cívica pels drets socials. I a Sabadell, l'oposició en bloc ha demanat la dimissió de l'alcalde Manel Bustos. També de tots els imputats en el cas Mercuri. A més, s'han anunciat que votaran en contra tant dels pressupostos municipals com de les ordenances. Els cinc grups municipals de l'oposició de l'Ajuntament de Sabadell han demanat de manera conjunta que cessin tant l'alcalde del municipi, Manuel Bustos, com els càrrecs electes i de confiança imputats en el cas Mercuri. CiU, PP, Entesa per Sabadell, Iniciativa i Esquerra Unida i Alternativa volen traslladar la seva disconformitat amb que els imputats segueixin a l'Ajuntament, ja que de moment només han estat apartats dels càrrecs temporalment al PSOE. Els cinc grups asseguren que la Federació Socialista té un codi ètic que obliga a dimitir els càrrecs imputats en un delicte. La ciutat i l'Ajuntament no poden continuar en aquesta situació d'ingovernabilitat i manca de credibilitat institucional. Demanem sense més excuses la dimissió de l'alcalde i de tots els imputats com única manera de retornar a la governabilitat de Sabadell. En una roda de premsa posterior, l'alcalde accidental ha demanat a l'oposició que separi la governabilitat del procés judicial que s'està portant a terme i crida a respectar la presumpció d'innocència. Ells tenen dret a defensar-se, els diuen que no han fet res, no s'ha demostrat a dia d'avui que hagin fet cap cosa. Per què, doncs, la dimissió? Digui el que digui el codi ètic del Partit Socialista. Estic parlant d'una qüestió moral. Ara fa dues setmanes que Sánchez fa d'alcalde accidental una responsabilitat que de moment ocuparà fins al Dia de Reis. Manuel Bustos es va retirar temporalment de l'alcaldia per no malmetre la imatge de l'Ajuntament de Sabadell. Avui s'ha reunit el Consell de la Gent Gran de Terrassa. La trobada, presidida per l'alcalde Jordi Ballart, ha tractat diferents temes que afecten aquest col·lectiu a la nostra ciutat. La reunió també ha servit per acomiadar l'antiga regidora Teresa Casals. Nova reunió ordinària del Consell Municipal de la Gent Gran aquest dimecres al matí. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i la nova regidora de Gent Gran, Josefina Soler, han assistit a la reunió en què s'ha fet una valoració del programa Octubre Més de la Gent Gran.
Durant aquest període es van programar més d'una seixantena d'activitats a la ciutat per un col·lectiu que representa el 15% de la població terrassenca, 38.000 persones. En la trobada també s'ha estudiat la proposta d'un projecte per ingressar a la xarxa mundial de les ciutats amigues de les persones grans de l'Organització Mundial de la Salut. Amb aquesta adhesió, l'Ajuntament pretén consolidar un model de ciutat amb un paper destacat del col·lectiu de persones grans. L'entitat té com a objectiu impulsar l'envelliment actiu i millorar la qualitat de vida de la gent gran mitjançant la participació, la millora de la salut i l'augment de la seguretat en l'entorn. L'acte també ha servit per acomiadar l'antiga regidora de gent gran, Teresa Casals, i donar la benvinguda a Josefina Soler, que ha estrenat el càrrec després de la presentació del nou cartipàs municipal. D'altra banda, l'Ajuntament ha atorgat mig centenar de beques a projectes educatius. En total, els ajuts sumen 40.000 euros, unes subvencions destinades a estudiants i a escoles de la nostra ciutat. L'Ajuntament de Terrassa reparteix més de 40.000 euros en beques i subvencions a projectes educatius a la ciutat. Aquest dimarts s'han lliurat a la sala de plens 22 ajuts de 750 euros cadascun a estudiants de quart d'ESO, 15.000 euros per a 15 alumnes de segon de batxillerat i dues beques més de 1.500 euros cadascuna perquè estudiants de cicles formatius de grau mitjà i superior puguin fer pràctiques a l'estranger. L'Ajuntament també reparteix 7.200 euros per subvencionar 5 projectes educatius, tot plegat per incentivar la recerca i la innovació pedagògica entre els professionals del sector. L'alcalde de Terrassa ha destacat l'aposta de la ciutat per l'ensenyament i l'excel·lència. Des d'aquest Ajuntament no farem retallades indiscriminades en qüestions com l'educació, però nosaltres pensem que és fonamental a la nostra societat, és fonamental per garantir l'estat del benestar per tothom, per tant, continuarem com sempre, fent un esforç important per garantir aquesta educació de qualitat, aquesta igualtat d'oportunitats que ha de generar també riquesa, llocs de treball en el futur i, sobretot, aquest model diferent de desenvolupament econòmic. Les 5 subvencions per a projectes educatius són per a l'Escola Bressol Municipal Vallparadís, per al projecte El Jardí, una estança a l'aire lliure, una proposta que implica educadores, alumnes i famílies. Per la seva banda, l'Escola Badruna farà un hort urbà a l'escola. En el projecte hi participen diferents unitats didàctiques com els idiomes, les matemàtiques o la plàstica i la implicació de FUPAR. L'àrea infantil i de primària del mateix centre farà un projecte d'apadrinament lingüístic en foment de la llengua catalana. A l'Institut Nicolau Copèrnic se l'ajuda a impulsar unes unitats de suport a l'emprenedor i al centre Estudem se li dona suport per un programa d'intervenció per millorar les habilitats socials en el cicle mitjà de primària. Entre d'altres criteris, una comissió ha seleccionat aquests projectes pel temps emprat i el seu nivell de complexitat per dur-los a terme, per la implicació de l'alumnat en un projecte cooperatiu i per la possibilitat de que aquests treballs puguin ser utilitzats per altres centres educatius. Fomentar una vida saludable entre els més petits. Aquest és el principal objectiu de l'activitat que la Fundació MAFRE ha fet a Terrassa. Avui, a l'escola Maria Galí, s'ha explicat als infants com adquirir hàbits que siguin saludables. L'escola Maria Galí ha viscut la tercera edició del programa d'activitats formatives Viure en Salut al Cole. És una iniciativa de la Fundació MAFRE dirigida a sensibilitzar a nens de primer i segon cicle de primària sobre la importància de portar una vida saludable i equilibrada a base d'una alimentació sana i la pràctica de l'activitat física diària. Viure en Salut al Cole es va posar en marxa fa 2 anys a Catalunya. A través d'uns tallers i d'un programa didàctic, més de 18.000 nens entre 7 i 9 anys de diferents escoles catalanes han après les pautes per menjar de forma sana i fer esport els primers anys d'aprenentatge. En el cas concret de Terrassa, són 1.800 els alumnes de 10 escoles diferents els que participen en aquesta iniciativa. El programa de Viure en Salut està vinculat al tema d'intentar fomentar l'ús o els hàbits més sans dintre del consum alimentici per part dels nanos. I el que intentem és, amb aquestes presentacions o amb aquestes activitats que desenvolupen dintre de l'escola, doncs intentar crear un hàbit sa amb el nano dintre de l'escola i, per descomptat, dintre del seu àmbit familiar. Aquest dimecres, els alumnes de l'escola Maria Galí al barri de Can Boada han pogut aprendre quins aliments componen la piràmide alimentària i les quantitats que han de prendre cada dia per estar sans.
Han conegut també quin és l'esmorzar perfecte per afrontar el dia i la pràctica de l'esport diari recomanat per tal de mantenir-se en forma i prevenir l'aparició de malalties com l'obesitat. També destaquem que la Cambra de Comerç de Terrassa ha llançat al mercat un nou projecte. Es tracta d'un programa informàtic força innovador. El sistema permet a les empreses avaluar la competitivitat de les seves accions de responsabilitat social. La Cambra de Comerç de Terrassa llança al mercat un innovador programa informàtic que permet avaluar la competitivitat de les accions de responsabilitat social a les empreses. S'anomena ResponsibleMed i és de lliure accés a través d'internet. L'han elaborat durant 2 anys 9 socis europeus. La responsabilitat social ha estat vista des de sempre per les empreses com una manera de millorar la seva imatge, però no tant com un element que incrementi la seva competitivitat. El que s'ha volgut fer mitjançant aquesta eina és posar de relleu de quina manera les polítiques de RSE poden contribuir a incrementar la competitivitat de les empreses. Això és una cosa que ja moltes empreses sospitaven, però que ara calia demostrar-ho d'una manera científica. El programa permet elaborar un rati entre cost i benefici. En un primer pas, l'empresa ha de contestar un qüestionari amb el qual es fa una diagnosi del nivell de responsabilitat social. Després, ha de detallar en quins aspectes vol millorar. Un cop fet això, el programa suggereix quines accions són les més adequades i competitives. El mes de maig passat, 12 empreses ja van participar en la prova pilot del programa amb resultats positius. La responsabilitat social empresarial, en un moment com l'actual, és una manera econòmica i eficient de millorar la competitivitat de l'empresa. El proper mes de març, la Cambra de Comerç oferirà un curs gratuït per a totes aquelles empreses que estiguin interessades en utilitzar aquest programa. I en esports, avui parlem d'hoquei herba. I és que aquest proper cap de setmana es disputa l'última jornada a la Lliga d'Honor. La competició estarà aturada uns mesos, un fet que molts jugadors terrassencs aprofitaran per provar altres experiències. Aquest cap de setmana es disputa l'última jornada de la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei. Després la Lliga s'aturarà durant uns mesos, temps que s'aprofita per disputar diferents competicions d'hoquei sala, així com compromisos internacionals de seleccions. 3 jugadors terrassencs, però no faran vacances del 16 de gener al 10 de febrer. Sergi Enrique, de l'Atlètic, David Alegre, del Polo, i el porter Kiko Cortés, del Dan Bosch holandès, jugaran la Hockey India League, la competició asiàtica més potent que existeix actualment. L'Índia, imitant la NBA de bàsquet, ha confeccionat un draft on s'han escollit els millors jugadors del món. Les estrelles de les TIC disputaran un total de 33 partits abans de tornar als seus equips. Les 6 franquícies de la Lliga Índia han pogut escollir un màxim de 10 jugadors estrangers. Dels 90 que s'han presentat, 5 espanyols hi seran en aquesta edició. El fitxatge més car ha estat el de David Alegre. Els Wizards han pagat $55.000 per fer-se amb els serveis del jugador del Polo. El Rhinos ha desembutxacat $42.000 pel porter Kiko Cortés, mentre que el Bombay Magicians ha pagat $18.000 per Sergi Enrique. Els altres 2 jugadors de la Lliga Espanyola són Roger Pedrós, del Polo, i Andrés Mir, del Club de Campo, que militaran en el Punjab Warriors i el Delhi Wave Riders, respectivament. El fitxatge estranger més car de la competició és l'holandès Tim de Noyer. Els Wizards n'ha pagat més de $87.000, seguit del millor jugador del món aquest 2012, l'alemany del Club de Campo Moritz Fruster, per qui el Rhinos ha desembutxacat prop de $84.000. Per l'estrella australiana Jamie Dwyer, els Warriors n'ha pagat més de $78.000. Aquest dimarts s'ha presentat el nou número de la revista Terme, una publicació especialitzada en estudis locals i d'història en general. L'acte s'ha fet a la Biblioteca Central i ha comptat amb la presència del regidor de Cultura, Amadeu Aguado. Terme s'edita des de l'any 1986, una publicació del Centre d'Estudis Històrics, l'Arxiu Històric Comarcal i l'Arxiu Municipal. La intenció és deixar constància del passat de la nostra ciutat i permetre la divulgació de diferents investigacions. La revista es pot consultar també a la xarxa a través de la web de revistes catalanes amb accés obert.
I el Nadal ja és viu a moltes zones de Terrassa. És el cas del Parc Vallès. El recinte ha organitzat un ampli ventall d'activitats per tota la família. Demà dijous, els més petits podran gaudir d'un tió gegant. Una soca de més de 600 quilos que, de ben segur, guarda molts regals. I la Ràdio Municipal de Terrassa no faltarà la cita. Demà estarà en directe de 6 a 8 de la tarda al Parc Vallès. Mariona Tomàs presentarà un programa especial amb regals i amb moltes sorpreses. També hi haurà un punt de recollida de joguines organitzat per Creu Roja. A més, es farà una recollida d'aliments en benefici de la Fundació Banc dels Aliments. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansin.